Des d'Amnistia Internacional pensem que la pobresa no és quelcom inevitable, la pobresa no és un fenomen natural, sinó que és conseqüència de la discriminació, la negligència, les reticències que mostren els governs a l'hora de fer complir, de respectar i protegir els drets humans. I és per això que des del maig del 2009 Amnistia Internacional ha llançat una campanya a nivell mundial, una campanya que es llença a més de 50 països del món, en la qual en la que es vol fer és denunciar les greus violacions de drets humans que amaga la pobresa, a la vegada que també la pobresa genera més violacions de drets humans, empresonant a la gent, a les persones, en un cercle nefast. La pobresa està augmentant i ho tenim, doncs, ho veiem clarament amb les xifres en les que s'estem gestionant, no? Veiem com, per exemple, actualment hi ha 964 milions de persones que pateixen fam al món i es calcula que a finals d'any doncs, més de 1.000 milions de persones es trobaran en aquesta situació. Són dades que ens mostren com la pobresa augmenta i s'incrementa malgrat doncs, que sí que també doncs, hi ha aquest desenvolupament econòmic. Tenim dades de que, per exemple, una dona mor cada minut com a conseqüència de complicacions derivades del part. De fet, el 95% de les dones que moren com a conseqüència de complicacions derivades del part són de països, dels països més pobres. Això no exclou que els països rics doncs, també tinguem casos de mortalitat materna, com per exemple als Estats Units, on les dones afroamericanes doncs, tenen una tassa de mortalitat materna 3 cops superior a les dones blanques. No? També tenim dades que, com per exemple que més de 1.000 milions de persones viuen en assentaments precaris. No? Tot això doncs, ens mostra com la pobresa és una de les pitjors crisis del món i també doncs, la campanya Dignitat exigeix dignitat el que reivindica, no? El que denuncia, és justament aquest cercle viciós, no? On es troben empresonades moltes persones, milers de milions de persones, ja que, doncs, per una banda, tenim que la pobresa és conseqüència de violacions de drets humans, però que també és causa de violacions de drets humans a tot el món. Es poden fer moltes coses, no? Des d'intentar doncs, informar-se, per exemple, Amnistia Internacional, doncs, a la nostra pàgina web, la societat civil, els ciutadans poden trobar informació sobre la campanya. Aquest seria un primer pas i, evidentment, doncs, passar a un segon pas, no? Que seria doncs, des de fer-se soci d'Amnistia Internacional, a mobilitzar-se, a participar en les nostres campanyes, en les ciberaccions, en les activitats que fem al carrer, i bueno, tot un ventall de possibilitats.